m'agradaria presentar-vos un llibre que s'ha titulat amb lletra de dona, i aquest llibre neix des del món de l'educació. Jo som professora de llengua i literatura castellana i me n'adono que quan he de preparar els temes hi ha un llistat de dones que no apareixen, són dones que han acompanyat el caminar de segles i que no estan en els llibres. I vaig pensar que havien d'anar de lo particular a lo general i que una bona manera de començar era fent una recollida de totes les dones que escriuen a les Pitiüses. El llibre està dedicat a Victorina Ferrer Saldanya. Aquesta dona és la primera dona escriptora que coneixem de les Illes Pitiüses, del segle XIX. Ella va néixer a Eivissa, però va viure per Europa i també va morir a València. Aquí trobareu un estudi magnífic que ha fet sobre aquesta escriptora la nostra companya Margalida Torres, que us aconselle moltíssim, perquè té una gran qualitat. Amb lletra de dona trobeu la veu literària de 30 escriptores, autores literàries. He de dir que a Eivissa hi ha altres dones que també escriuen, que són historiadores, que són científiques, però en aquest llibre solament ens hem fixat en la seva faceta literària. Podeu trobar una petita antologia de la seva obra, podeu trobar les seues publicacions, i a mi com a coordinadora la part que més m'ha agradat, que ha sigut més suggerent per a mi, és aquell escrit on elles, a modus de poètica, ens expliquen per què escriuen, des d'on escriuen, quines són les seues influències, el poder de l'evocació, de la memòria, i crec que és un text que disfrutareu moltíssim perquè són petites joies. Evidentment, el llibre també pretén visibilitzar totes aquestes dones que segurament, com m'ha sorprès a mi, us sorprendrà també a altres lectores i lectors, perquè s'escriu molt des d'Eivissa i són moltes les dones les que tenen moltes coses a dir. Crec que era una forma de donar-los veu en aquest projecte. No m'agradaria acabar sense donar les gràcies a Paloma Miguel, que ha fet aquestes magnífiques il·lustracions del llibre de forma tan generosa i tan esplèndida. En una d'elles hi ha una figuera, que no vos dic per què i quin motiu té, però ja ho llegireu, i l'altra reflecteix la tasca d'una dona escriptora en un món eivissenc on la natura és molt important. En definitiva, crec que és un llibre amè, és un llibre interessant, és un llibre on les generacions futures se'n poden adonar que la seva veïna és una escriptora i que escriu molt bé, o que la cosina de la seva amiga també l'ha trobat aquí en aquestes pàgines, i trobo que és molt interessant i espero que el disfruteu tant com jo he fet al coordinar-lo. Moltes gràcies.